Jo vaig veure que La Tarara era una cançó que havia vingut de fora i com a sueca també han vingut moltíssims anys de fora fins a la irrupció de les màquines persones a treballar en la sega de l'arròs i tot això. Me va parèixer que no era ninguna barbaritat imaginar que La Tarara havia vingut a Sueca a través d'alguna persona que venia de fora. I a partir d'ahir vaig començar a inventar-me una història més o menys divertida, però sobretot que implicara xiquets, perquè La Tarara diu que Pepito o Paquito, qualsevol nom, sempre fa referència a un xiquet, i vaig introduir a un xiquet en la història i a partir d'ahir la vaig acabar. Vaig fer el Catxerulo d'Andreu, en el qual Andreu, per si alguna persona de fora de Sueca no ho sap, és la persona que va trobar a la Mare de Déu de Sales i per tant durant molts anys en Sueca un nom habitual d'home ha sigut Andreu i per això li vaig ficar al xiquet Andreu.